Les paraules de Ricardo Costa les ha respost la portaveu d'Economia del PSPB, Immaculada Rodríguez. La dirigent socialista acusa el PP d'utilitzar les pensions per fer electoralisme. Des del PSPB també han recordat que el govern de Zapatero ha pujat les pensions 4 vegades més que l'executiu d'Aznar. Precisament, Zapatero visitarà este diumenge a València. Serà per participar en un míting. El cap de l'executiu central estarà acompanyat pel president de la gestora del PSPB, Joan Lerma, que obrirà el torn d'intervencions. Després parlaran Jordi Sevilla, Bernat Sòria i la vicepresidenta del govern i cap de llista per València, Maria Teresa Fernández de la Vega. El míting el tancarà Zapatero. Però la visita del president del govern ja ha rebut les primeres crítiques del Partit Popular. Des del PP han tornat a denunciar la suposada mania que ens té el govern central. Zapatero viene única y exclusivamente a buscar la foto y a hacer compromisos o a reunirse con el Partido Socialista para hacer un mitin electoral, pero desde luego no viene para trasladar ni para proponer ninguna alternativa a todas las demandas que los valencianos estamos haciendo. No se puede solucionar solamente con una presencia o con un mitin 4 años en los que apenas ha estado 24 horas. No se pueden solucionar con una presencia y un mitin 4 años continuos de ataques y de agravios a la comunidad valenciana.